Renfe, un tren de valors, patrocina Tinc un dubte. Ui, que no has dormit bé. Ai, no gens. No podia agafar la son. Crec que la son sí que l'has agafada. El que no has aconseguit és el son. Ah, hi ha diferència? Sí, i una de molt important. Mira. En masculí, el son es refereix a quan ja dorms. I la son? La son... Doncs com estàs tu ara? Que t'adormiries dret. Quan es tenen ganes de dormir, però encara estàs despert, no? Sí, per això diem... Tinc molta son i no molt son, entesos? Ja ho veig. I com és que tens tanta son? Ai, perquè no parava de pensar en tu, t'imaginava posant-te el pijama, i després perquè algú que tenia el son molt profund roncava, i no em vaig poder adormir. I qui era aquesta persona? Que estàs gelosa. No gens. Gelosa d'algú que ronca al teu costat? No. Era el meu germà. Ha vingut a passar uns dies a casa. Doncs hauràs d'agafar el son abans que ell. Per cert, Clara, tu ronques? Com tens el son, profund o lleuger? Per què ho vols saber? Per si algun dia hem de dormir junts. Que malson! No t'agradava anar de càmping? Clara! El son en masculí és el fet de dormir. La son en femení són les ganes de dormir.